Molt bé, moltes gràcies, Joan, i gràcies als organitzadors d'aquesta trobada, que és molt oportuna, és el tema que està al damunt dels caps, no només de la gent, com s'acaba de dir, sinó també dels qui maneguem informació, i per nosaltres és tot un repte cada dia intentar treure el gra de la palla i intentar aportar als nostres lectors, als espectadors, informacions veraces. I això, que és la nostra feina, cada vegada es complica més, perquè cada vegada hi ha més maneres d'intentar-nos enganyar. Hi ha una dita que diu: s'agafa abans un mentider que un cos, però ara sembla que s'agafa abans un cos que un mentider, perquè degut justament a les tecnologies que es poden fer servir bé o malament, doncs quan s'utilitzen malament ens fan dubtar i ens volen enganyar. I per tant aquí és on hem de trobar eines, maneres d'intentar atacar, intentar enfrontar-nos justament a això, perquè ho dic des del punt de vista del periodista, no? Nosaltres tenim un mandat de la societat de portar informació veraç i d'aplicar l'ofici de periodisme. I per tant, tot això per nosaltres representa un gran repte. Però no m'enrotllo, perquè qui han de parlar són elles i ells. Us els presentaré ràpidament, tinc aquí una xuleta. Comencem per la Loreto Vilà. Loreto, com estàs? Ella és professora de Dret a la Informació a la Facultat de Ciències de la Informació de la Complutense de Madrid i membre de l'Observatori Complutense de Dret a la Informació. És periodista, advocada i doctora en Dret a la Informació. Ha estat professora convidada en diverses universitats dels Estats Units, com Berkeley i UCLA, d'Amèrica Llatina. Ha assessorat en polítiques d'internet i xarxes socials del govern espanyol, el peruà, la Unió Europea, i el 2024 va coordinar el llibre Democràcia i Desinformació publicat per l'editorial Dickinson. Per tant, ens podràs ajudar una mica avui, ¿no? Espero. Sí. ¿Entiendes bien, no? Entiendo más o menos, sí. Sobre todo lo del cojo y el entendido perfectamente. Muy bien. Bueno, pues, Gracias por la invitación. Gracias. La Gerard Queralt és professora de Filosofia de Dret a la Universitat de Tortosa, llicenciada en Dret i doctora en Ciències Polítiques per la mateixa universitat, branca de Teoria Política. També ha estat a la Universitat d'Oxford, al Centre d'Ètica de la Universitat de Zúrich i al Centre d'Estudi de Frankfurt. El seu treball ha girat al voltant de qüestions com la justícia distributiva i ha publicat llibres com Igualtat, Sort i Justícia, Filosofia Política Contemporània i Economia, Liberties and Human Rights. Què tal? Sí? A veure, també si ens ajudes, no? Un altre que ens ajudarà, segur, és el Josep Maria Ganyet. Ell és enginyer informàtic per la Universitat Autònoma de Barcelona, amb l'especialitat d'Intel·ligència Artificial. Ja ha sortit la l'habitació. Ha treballat en empreses com IBM, Deutsche Bank i Bosomedia. Actualment dirigeix l'Agència Digital Tencent, imparteix classes de comunicació visual a la Pompeu Fabra i col·labora en diversos mitjans com RAC1, La Vanguardia, Sàpiens, i ha publicat llibres com La Democràcia, La Bona Grup, La Democràcia i Bona Grup. Això, a la Magreb. Gràcies, Josep Maria. Crec que ens ajudaràs també. Crec que ens ajudaràs. Esperem. I un company, en Joan Raventós, que el coneixereu perquè té una cara molt televisiva. Ell és professor de Filosofia de Dret a la Universitat de Pompeu Fabra, és llicenciat en Dret i... Ai, perdona. M'he passat de... És l'exemple de desinformació. És llicenciat en Periodisme per l'Autònoma i actualment el podeu seguir el cap de setmana a TV3, com deia, a les notícies, i per incorporar els serveis informatius de la corporació el 2003, el 2015 va entrar a la secció internacional de TV3 i el 2020, en plena pandèmia, també a Brussel·les a seguir les informacions comunitàries
I ara has tornat i presentes el CN. Benvingut, Joan. Moltes gràcies, Ric. Bé, aquí ens havíem fet una mica de guió, però com que jo crec que ja donem per fet què és les fake news i què és la desinformació, a mi m'agradaria facilitar el temps, no? I començar i anem al tall gros. És a dir, vosaltres creieu o teniu les maneres, la fórmula de primer detectar el que són la desinformació i després com combatre-la? Ho dic perquè la majoria de la gent, com ha dit abans el Joan, el 80% de la població ja troba que la desinformació és un perill per a la societat. I per tant, ens hem de dotar d'eines per combatre-la. Llavors, quines eines poden ser i com podem detectar antes un mentiroso que un cojo? Bien, bueno, pues muchas gracias por la invitación, Carla. Siento no hablar de este libro fantástico y muchas gracias por la invitación. Claro, la respuesta no es fácil de decir, lógicamente por eso estamos aquí, yo creo. Pero yo una cosa que me gusta decir siempre que estos últimos 6-7 años que hablamos mucho de desinformación, es que ya que hablamos de esto, significa que nos importa como valor la verdad de la información, ¿no? O la información veraz. O en otras palabras, yo recuerdo ya hace años cuando salí de la carrera y hice el doctorado, etc., pues la objetividad periodística, la veracidad, se decía, es imposible, esto es un objetivo que no vamos a poder conseguir, y resulta que ahora, 20 años después, 25 años después, estamos todos echando en falta esa necesidad de verificación, esa necesidad de fuentes ciertas, verdaderas, fuentes de verdad, fuentes fotográficas de verdad, vídeos de verdad, como hemos visto ahí, ¿no? O por lo menos de verdad o de contexto verdadero, ¿no? Porque efectivamente el segundo vídeo que nos han puesto pues es un incendio que se produce y que ahora se reutiliza para poder decir que hay un ataque a un edificio de la CIA, cuando la CIA no tiene edificios en general fuera de los Estados Unidos, ¿no? Entonces, bueno, pero es complicado esto. Bueno, entonces digo, manifiesto mi contento porque hablamos de verdad de la veracidad informativa, del derecho a la información veraz, como parte del derecho de todos los ciudadanos y como parte también del deber de los medios, me parece que has comentado, a informar. Se puede detectar, nosotros en el observatorio que creamos en el año 20, precisamente fue 2020, es para detectar desinformación, especialmente en el ámbito electoral, pero es una tecnología europea que se basa en la detección de manipulación de la información o en interferencias extranjeras, se conoce como FIBI, la metodología, y se empieza a introducir en Europa, ya que estamos a punto de celebrar ese día de Europa, para intentar evitar ataques a la democracia, de los que podemos hablar después si quiere, especialmente ataques pues, no fruto de la libertad de expresión, sino fruto de acciones maliciosas para desestabilizar la conversación, para meter toxicidad en Twitter, en TikTok, en Instagram o en Facebook, ¿no? Especialmente en Facebook, yo diría, ¿no? Que esto que le ha pasado a Macron le pasa a muchísima gente en Facebook. Es un sitio, Meta es una empresa tremendamente irresponsable, no lo digo yo, le han puesto varias sanciones ya a nivel europeo por incumplimiento de la ley. Pero le hacen cosquillas estas sanciones. Claro, porque son 120 millones, ¿no? Que le han puesto hace nada, sí. Pues efectivamente le hacen cosquillas, hasta que en algún momento algún juez tenga el valor de decir, pues a lo mejor hay que cerrarlo, ¿no? A lo mejor hay que cerrarlo, o hay que cerrar el tipo de negocio de publicidad que tiene, ¿no? Y luego podemos hablar si quieres un poco más de el poder que tiene la legislación europea en ese campo, ¿no? Y que se ha hecho hasta hace poco. Es decir, no se trata solo de castigar a Temu, ¿no? Sino que todo el mundo lo conoce o lo habrá utilizado. El portal chino de compra, ¿no? Pues le ha castigado varias veces la Unión Europea con sanciones económicas, sino que también en el ámbito de la información pues quizás es más importante, ¿no? Que la camiseta que has comprado o las deportivas no te sirvan, ¿no? Porque has pagado escasamente 5 o 7 euros.
En cambio, pues en otro tipo de mentiras o de fraudes, pues se juegan no mucho más, ¿no? Por lo tanto, una herramienta sería la legislación, ¿no? Entiendo que sí, la última... Protegernos con la ley. Sí, entiendo que sí, pero en los casos más graves. O sea, no creo que el derecho sea la solución a todo, porque no, primero porque no llega a tiempo, porque sería imposible. Se monitoriza, de hecho, la desinformación en la Unión Europea. Hay millones de riesgos detectados, pero millones. Puedo comprobar una cifra. En el ámbito de Amazon, de todas las grandes proveedoras de información, que hablamos de desinformación, tanto en falsificación de un producto como en que una cuenta de Instagram es falsa o una de X o Twitter es un bot, ¿no? Comprado por un político para hacer más, un político o cualquiera, una marca para hacer más potente su campaña. O sea que sí, la ley tiene que cumplir una función. Estamos en un Estado de Derecho, no estamos... Però en un món tan globalitzat on la tecnologia no té fronteres, és a dir, o les fronteres són inexistents o se les salten cada 2 per 3, és possible que uns senyors que fan una xarxa social a la Xina, que es diu TikTok, li puguis posar impediments perquè aparegui en Estats Units o al mateix Europa o al revés. Uns senyors que han inventat una cosa a Palo Alto que després té influència aquí, ho puguem controlar, saps? A veure, jo crec que hi ha un problema, o sigui, la meva aproximació sempre és més des de la moralitat o des de l'anàlisi dels conceptes, no? Que és el que ens dediquem els filòsofs. Però jo crec que per a fer una norma, l'objecte de la norma ha de ser identificable. I el problema de les fake news és que no sempre són fàcils d'identificar, perquè hi ha si voleu dir, com un camp semàntic de fenòmens veïns que, per exemple, no és una, o si voleu podem discutir això, no? Però una fake news estricta, és falsa, té un format periodístic, no? Perquè s'aprofita del capital de credibilitat que ha generat el periodisme, o sigui, té un titular, té com veiem aquí, no? Que fins i tot simulaven que era una periodista. S'aprofita d'aquest capital de credibilitat que ha creat el periodisme, que bueno, s'està, diguem, esfondrant una mica, però existeix. I hi ha una intenció, no? Que és el que deia la Loreto de doncs, crear una opinió o crear una preocupació, etc. Però què és una manipulació de la veritat? Què és quan en una campanya electoral s'agafen dades que són veritat, però es treuen de context, no s'explica bé. Per exemple, en relació als immigrants, no es donen dades correctes perquè no es comparen amb la població autòctona, llavors es crea una alarma. Això són fake news. Això és veritat, és que des del punt de vista... Seria manipulació. Seria manipulació, però és que des del punt de vista ètic i moral, si vols, a mi em sembla pitjor crear una mentida amb la veritat que dir directament una mentida, no? O sigui, crec que això ja potser és una miqueta més, doncs anar afinant una miqueta més. Però jo, i clar, tot aquest conjunt de conceptes veïns, no? Quan algú vol fer una sàtira i aquesta sàtira s'acaba compartint com si fos veritat. Un exemple a Twitter, ¿no? Una declaració de Pablo Iglesias. Me voy del colegio público para... Me voy a un colegio privado para descongestionar la pública, no sé què. Això era veritat el contingut, però aquesta declaració no era una declaració verdadera, era una sàtira, però va córrer com si fos verdadera. Llavors, clar, l'origen no era mentir, però pel camí s'ha generat el que s'assembla a una fake news, però no ho és. Llavors, clar, identificar què són fake news ja és difícil, com per crear una legislació. I aquesta legislació és el que deia l'Alberto, arriba tard, sempre, i és, diguem, torpona. O sigui, és que és, no sé, s'ho estic dient, però de vegades és que el dret és sentit. I llavors jo el que volia posar molt d'èmfasi, que és una de les coses que jo m'agradaria avui discutir, és la responsabilitat dels usuaris, dels consumidors, tant a l'hora de compartir, de disseminar, perquè nosaltres participem d'això, que una fake news tingui efecte.
la seva responsabilitat a l'hora de disseminar això i la seva responsabilitat a l'hora de descodificar el que està llegint o el que està mirant. O sigui, avui en dia ja no podem, com abans, entrar a Facebook, entrar a Twitter, entrar a Instagram, amb, diguem, la idea de que allò que veurem hi ha una presumpció de veritat, de que allò és veritat. No, al revés. I això és molt important, perquè a diferència dels mitjans tradicionals, no, que hi ha una feina al darrere, que es poden equivocar, que de vegades també poden manipular, tu obres el diari i allí detrás hi ha hagut o haurien d'haver hagut uns controls que no existeixen a Twitter. I que responem de valors liberals. Hi ha una firma. Hi ha una firma, hi ha una persona que treballa d'això, és responsable, etc. A Twitter no. Llavors tu com a consumidor no pots entrar a Twitter com quan obres el diari. O sigui, crec que també hi ha una responsabilitat de l'usuari en aquest sentit. En aquest sentit, després ho aprofundirem, però en aquest sentit, clar, igual ens ha agafat el toro, no? Perquè tot això és molt nou i ho hem après a batzegades, ho hem après a cops d'equivocar-nos, a cops de creure'ns coses, no? Així com altres qüestions de la nostra cultura ho hem après dels nostres ancestres i sabem com hem d'actuar a la nostra societat, tot això ens ha vingut a nou en els darrers 20 anys, 25 anys, i hem hagut d'aprendre molt ràpidament a aprendre-ho, no? Hem utilitzat abans d'aprendre unes eines i ara, no sé si esteu d'acord o estàs d'acord, en què sembla que comencem a aprendre això que tu dius. És a dir, quan estem davant d'Instagram o de les xarxes socials, l'aproximació que abans era m'ho crec tot, ara comença a ser no m'ho crec tot. I fins i tot hi ha una tendència, que això s'ha publicat recentment, d'alguns joves, generació digital pura, que ja està dient, no, escolta, jo m'esborro d'aquesta tirania que tenen les xarxes socials i m'esborro i els perfils que tinc i tal, perquè no vull estar en aquest món. No sé si això és un llum d'esperança que volem veure o és un miratge, és un espejisme. Digues, Joan. Crec que va molt lent, no? I ara mencionaré un exemple que doncs us semblarà polèmic, però crec que està bé plantejar-lo, no? Que és el cas d'Epstein, no? Els Epstein Files. Els Epstein Files, com que és un material molt sensible pel tipus de conducta que s'està denunciant i per les persones involucrades, genera molta tensió. No? O sigui, no són nens a l'Àfrica que s'estan morint de gana, sinó és l'elit del món, suposadament, segons el que llegim, veiem, en actes moralment i legalment il·lícits, segons el que llegim. Hi ha uns fets provats i després hi ha moltes coses sense cap tipus de recolzament factual. No? Aquesta gent es menjaven bebès. És que jo he arribat a veure això, no? Clar, això hi ha gent que s'ho vol creure perquè contribueix a crear un relat, no? De que fastigosa que és l'èlit americana, etc. Llavors aquests reflexos que dius, que jo crec que són els reflexos que s'han de tenir, és quan un llegeix sobre un tema, és de veure aquí què hi ha de provat i què hi ha de no provat i què és verossímil i què contribueix a alimentar un relat que doncs, pot generar una certa satisfacció, pot generar un cert interès, però crec que això el consumidor ha d'aprendre a fer totes aquestes coses, o l'usuari, perdó, i crec que va bastant bé, Però estaries d'acord que en l'educació digital això ho millorarem? És que crec que hauria de ser una prioritat en lloc de llançar tants missatges absolutament apocalíptics que no serveixen de res. No? Doncs com s'ha d'entrar a Twitter, com s'ha d'entrar a Instagram i fer com una mena de codi de conducta, si voleu, de precaucions que un ha de tenir, no? Per poder navegar sense ser passat per aquesta màquina.
Li has tirat la pilota votant. Ara mataré. Sí. Està fent a sobre. No, diversos clars. Jo crec que un moment més fàcil. Una esmena al nostre conductor. Jo parlaria més d'alfabetització mediàtica que no pas de digital, perquè digital veu malament, bastant malament, però tots som més o menys capaços. Jo crec que l'alfabetització mediàtica és el proper gran repte per les generacions que venen. I llavors, enllaçant tot el que heu dit, molt interessant aquesta preocupació per la veritat, perquè és veritat, i no aquest que comentava la Loreto. D'altra banda, som de les primeres generacions que a la vegada que els receptors també som emissors d'informació, encara que sigui, escolta, per WhatsApp, mira el que ha escrit l'Enric, mira aquest article, no? Encara que sigui això. Clar, això, com que el model econòmic que hi ha aquí darrere és el de l'atenció, o sigui, és un model basat en l'atenció i la moneda és el TIC, i la tecnologia permet fer qualsevol cosa, clar, si tu barreges el que la tecnologia t'ho permet i que el model et premia, bueno, és que el vídeo que hem vist de la bomba, doncs, bueno, o sigui... S'ha forrat. Clar. Llavors, d'altra banda, la desinformació viatja molt més ràpid que la informació, en el sentit de que tu, si veus aquest vídeo, igual et dius, ostres, mira què ha passat, no? Ostres, mireu, i el reenvies. Si veus un vídeo que et diu, no, estàs tranquil davant de la seu de la CIA, encara que no existeixia, no ha passat res davant de la seu de la CIA. Encara que sigui desmentit, no? Per tant, jo crec que aquí el problema és molt de fons. O sigui, mentre el model sigui un model basat en l'atenció, tot és de franc, això passarà. No hi podem fer gran cosa, perquè no és distingible del que és veritat o tecnologia. I com que la tecnologia, parlàvem abans, cada setmana permet més i millor i més ràpid i més barat, vol dir que hi ha més gent que es pot guanyar la vida d'això. Certes xarxes com X incentiven això, et regalen els models, per què? Perquè crees contingut, que siguin molt polèmics i que al final et dius, ostres, que si a més això genera molts clics i molt engagement, respostes a favor o en contra, tu guanyaràs calés. Perquè aquí un model de negoci que tu et donarà diners. Per tant, escolta, vinga, dispullen noies, I per tant, encara que algú s'esforci molt en desmentir i en dir no, això, el vídeo aquest no és veritat, com que l'algoritme premia el que tingui més clics que no pas l'autoritat que pot donar a tu haver desmentit això, per molt desmentit que vulguis fer, no triomfes. És el model que hi ha darrere. O sigui, és impossible anar contra. O sigui, al final, com sempre, quan vas gratant, arribes al capitalisme. Llavors, capitalisme accelerat, turbocapitalisme, que és molt més eficient encara quan està a cavall de tecnologies digitals, que són exponencials, tot el que vulguem, no? Llavors, esclar, mentre el model sigui aquest, on no hi ha desinformació? Amb una newsletter que tu pagues, o amb una subscripció amb un diari, un mitjà. Per què? Perquè té tots els incentius perquè l'altre continuï pagant, no? Netflix, clar, Netflix, com es guanya la vida a Netflix? Amb un algoritme que et diu, d'acord amb el que tu has vist i que t'agrada, això és el que has de veure a continuació. Si va encertant, tu ja has renovant la subscripció. Quan no vagi encertant, tu pararàs de pagar. Bueno, doncs, amb un mitjà és el mateix. Un mitjà, diguéssim, on la gent signa. O sigui, si tu allà hi poses fake news o t'inventes coses o ets massa tendenciós, la gent deixarà de pagar. Tu series, amb idees que deixarem aquí avui per la posteritat, sobre com ho arreglem, això. Què pensaríem de Penedí? No, però, clar, els mitjans més o menys no sap de qui són, no? TV3 té al darrere una corporació que té un govern que és un consell d'administració, que és triat democràticament, els diaris cadascú té el seu propietari, no? La seva línia editorial, són molt identificables, no? En canvi, les grans xarxes, que són les grans divulgadores de molta mentida, al darrere hi ha unes persones, hi ha un algoritme que sovint és molt desconegut, que no està fiscalitzat per ningú i que canvia constantment, justament mirant només la pela, mirant només l'euro i no pas mirant l'ètica o mirant l'impacte negatiu que pugui tenir la societat. Per tant, aquest és tot l'escenari que has dibuixat. Com ho contrarrestem, això?
expropiant Els juristes que... expropiant aquestes grans d'allò, imposant-los uns criteris de funcionament determinats, Crec que és molt fàcil. compartimentant-los, com s'ha dit, per exemple, en Google, que moltes vegades s'ha amenaçat que Google té un monopoli que el que s'hauria de fer és forcejar-se. ¿Cuál es la solución? Ahora lo entender yo. ¿Cuál es legalmente? O sea, las soluciones legales que tenemos a día de hoy, en vigor, para no hablar de locuraciones, porque es verdad que el gobierno español ha promovido varios proyectos de ley que están en el Parlamento, y yo tengo dudas de que se lleguen a aprobar, porque faltan mayorías, como se sabe, pero las que están hoy en vigor son hasta 5 y 6 leyes europeas, que como sabemos, tanto los reglamentos europeos se aplican directamente a los Estados miembros, los 27 que somos europeos. Tenemos un reglamento de inteligencia artificial que prohíbe utilizar contenidos sintéticos, es decir, vídeos como estos que nos han proyectado. Está prohibido. No estoy prohibido hacerlo, pero tienes que indicar que es contenido sintético. Entonces está obligado YouTube. Está obligado Instagram a poner esa etiqueta, de la misma manera que hace 20 años, 30 años, había que poner publicidad, ¿no? O contenido más. Esto no se cumple, ¿no? No se cumple porque todavía falta la implementación, pero sí se va exigiendo. Y YouTube lo ha aprobado. O sea, YouTube ha aceptado esto y creo que es el grupo Google, YouTube, etcétera, Alphabet que se llama, es más responsable de otros. Creo que estoy mojando. Creo que está también ponerse. Vídeo generado por... O sea, que eso depende mucho de cómo... Te digo, la ley te dice un estándar y te dice, mira, si haces esto, ok, hazlo, pero pon que es falso. ¿Vale? Pon que es sintético, eso es lo que quiere decir. De hecho aparece en YouTube arriba aparece una etiquetita, que luego ya la persona se lo crea, no se lo crea, etc. Entonces, la ley lo que te dice es, si tú no haces eso, te puedo poner una multa de hasta el 6% de tus ingresos mundiales. O sea, que es mucho más que los 100 euros, es una barbaridad de dinero, ¿no? Entonces, creo que eso, bueno, o sea, me parece que eso la Unión Europea se ha tirado a la piscina, digamos, y creo que lo hace bien. En el sentido de que, bueno, pues oye, aquí en Europa tenemos un Estado de Derecho, y sobre todo defendemos derechos fundamentales. O sea, yo no soy de la ley por la ley, sino que estoy defendiendo los derechos de los usuarios, ¿no? A estar bien informados, a no tener ataques innecesarios. Segunda ley, la ley de servicios digitales, que ya está en vigor, pero que España todavía, el gobierno español no ha dado la competencia y sobre todo el dinero a la Comisión Nacional del Mercado de la Competencia, que son los que la van a implementar. Tenemos una directiva del audiovisual que se ha concretado ya en la ley del audiovisual y que regula a los influencers de vídeo que tienen más de 1 millón de usuarios y que ganan más de 300.000 euros al año. Y vallanos, etcétera, etcétera. Tienen que cumplir la ley del audiovisual como si fuera una televisión en abierta o una televisión de pago. Y puedo seguir, porque hay más, ¿no? Hay una ley sobre publicidad segmentada que no se puede hacer publicidad política dirigida a menores de 16 años. Y de ahí sale otro problema legal que es, ¿de verdad están los medios implementando el control de la edad? Digo, los medios sociales, ¿no? No lo hacen todos. Australia sí. Mis alumnos todos me dicen, ¿cuándo habéis tenido una cuenta? Pues con 12, pues con 9, ¿y cómo? Pues con el DNI de mi madre. Pero la sensación que hay es que hay mucha ley, como a veces hay muchas ordenanzas en el ayuntamiento, pero luego se cumplen pocas, porque no hay suficiente policía local, ¿no? O no hay suficiente tal. Claro, vemos que cada día publicamos cosas y luego vemos que muchas no se cumplen. ¿Por qué? No, pero en vigor que se van cumpliendo, o sea, es muy reciente, ¿eh? O sea, estos están en vigor desde el año pasado, o sea, de vigor en aplicación. El derecho europeo es lento, ¿no? Tardan en aprobarse y tardan en implementarse en los 27 países. Pero ya se aplica. O sea, aquí hay Llanos, le han abierto, y va a estar aquí la mala de la película, le han abierto un expediente, la CNMC, por una cosa muy tonta, que es que la Coca-Cola que se veía en el escenario no puso publicidad pagada, que ahora es obligatorio, ¿no? Entonces, bueno, porque puede tener una multa de hasta 700.000 euros, ¿vale?
no es poca cosa. No. A lo mejor para él sí, porque gana muchos millones, pero no es poca cosa. Yo días que no llego, me quedo sin O, por ejemplo, el TikTok ahora mismo, que es uno de los temas más importantes que hay sobre la mesa ahora en Bruselas, por aplicación de la DSA se le está haciendo un estudio de su implicación y la adicción a las redes sociales, en concreto el vídeo. ¿Por qué? Por esto que todos vivimos, que es que uno empieza, ¿no?, a darle al dedo, el famoso scroll, ¿no?, y no se acaba nunca, ¿no? Esto El es scroll infinito. El scroll infinito. Entonces, alguna vez habíamos pensado que podíamos ponerle una multa por scroll infinito a un medio social porque genera adicción. Y de hecho en Estados Unidos y en México acaban de imponer unas sanciones brutales por demandas por temas de salud. Entonces, va poco a poco, por así decir, ¿no? Que querríamos todos que fuera... a mí me gustaría más que todos los usuarios, los emprendedores, las tecnológicas fueran todas igual de responsables y tuvieran códigos éticos. Los tienen, los códigos éticos, y que los aprobaran. Y que dejáramos la ley para lo más grave, ¿no? O lo más loco, si quieres decir, ¿no? Pero bueno, creo que la legislación europea sí abre un camino, ¿no? Abre un camino de que, bueno, pues aquí no todo vale. No sé. Lo pones bien perquè Joan Raventós va estar 5 anys a Brussel·les treballant en informació del Parlament Europeu, de la Comissió Europea. Tu has viscut les discussions que hi ha hagut a la Unió Europea vinculada a tot això i em suggereix una pregunta. Clar, aquí hi ha unes grans corporacions enormes, hem parlat de Google, hem parlat de Meta, hem parlat de tants altres que tenen un poder econòmic i també una influència en un govern. Creus que Europa resisteix tota aquesta pressió i com ho has viscut, aquestes discussions que hi ha hagut sobre aquest tema? Sí, he estat testimoni d'això, de la preocupació de les institucions europees per una realitat creixent que és el poder d'influència que tenen les grans tecnològiques sobre totes les societats. I això, una institució europea, un entramat d'institucions que es basa sobretot en valors, els valors fundacionals de la Unió Europea són els que són, i és la democràcia, i són uns estàndards de qualitat, i estan allistada amb la mentida i amb tot allò que significa moltes vegades les grans tecnològiques. I per tant, he estat testimoni, sí, de la preocupació de les institucions europees els anys que hi he estat jo, el 2020 o el 2025, però això ja venia d'enrere. O sigui, segurament des de fa 20 anys que ja estem començant a estar preocupats per això, i em sembla que des del 2015 o així que realment les institucions europees comencen a posar negre sobre blanc com podem afrontar el perill de la desinformació o de la influència de les grans tecnològiques, o l'internet, en deien llavors. Llavors es creen alguns grups de treball, senzillament alguns grups de treball, es van fer passos i a partir del 2020-2021 es comença a tramitar la llei de serveis digitals, la DSA, que és aquesta que apuntava la Loreto, que s'acaba aprovant, em sembla que va ser el 2022 o el 2023. Jo recordo que informant sobre aquesta llei i parlant amb legisladors, amb europarlamentaris que participaven en les ponències d'aquesta llei, notaves que se li escapaven les mans. O sigui, que no eren capaços de posar cotilles a tota aquesta realitat i legislar-la d'alguna manera, perquè es reunien, quedem dimarts per reunir-nos i parlar de la llei, i el dimecres ja no sabia de res el que havien discutit perquè havia sortit ChatGPT, per exemple. Simplifico molt, no? Però em deien justament això, que la irrupció de ChatGPT va ser quan tenia la llei pràcticament feta, i vam veure que aquella llei havia de ser una llei viva que no s'acabaria mai de redactar perquè la realitat era molt viva i plantejava reptes a diari. De manera que sobretot és un altre dels debats que han sortit d'aquí, que agrair-vos tot el que heu dit, perquè és molt interessant, i com a espectador fins ara he trobat coses molt interessants, però es ve a dir la idea aquesta que és difícil posar portes al camp, no? Que això és una realitat molt global, es propaga la informació d'una manera molt ràpida, d'una manera descontrolada fins a un cert punt, que les grans tecnològiques tenen poder per propagar alguns missatges que potser les institucions i les lleis no voldrien que es propaguessin, però en virtut d'allò que comentaves tu, que dius què realment és una desinformació, una fake news, com es pot discernir
que el conjunt de veritats, mitges veritats o mentides acaben sent una notícia falsa, perquè és difícil a vegades saber si allò realment és una falsedat. Doncs posar portes al camp, posar lleis a tot això és molt complicat. I llavors t'acabes trobant que se'l escapa de les mans i que probablement, recollint una de les coses que es deia aquí, és necessari que els usuaris també feu el pas endavant. A vegades, moltes vegades, de moment, que les grans institucions siguin les que ens dictin d'alguna manera les normes o que posin algunes normes de joc. Però també la implicació dels usuaris és primordial aquí, és primordial. I segurament un usuari no té l'eina per discernir també si entre tot aquest scroll infinit s'està menjant molta desinformació i molta mentida. Potser també som els mitjans de comunicació els que hem de fer la pedagogia també d'advertir que no tot el que es diu a les xarxes és veritat i segurament primer hem de ser conscients que hi ha aquesta realitat. Ser conscients és la millor manera de combatre-la. Si no saps que tens una realitat nociva, et passarà per damunt, no ho sabràs mai, però si no ets conscient la vols combatre, pels mitjans de comunicació no només ens podem dedicar a dir aquest vídeo que circula per allà és fals. Aquest altre vídeo de l'edifici de la CIA o de la CIA també és fals. I allò que us heu vist amb els scrolls aquests infinits, doncs, i que us heu cregut, doncs moltes d'aquestes coses són falses. Ara mateix els mitjans de comunicació moltes vegades fem això, aquesta figura del xat, del fact-checking o de la verificació. Jo crec que també hauríem de promoure que la gent sàpiga quines eines té a l'abast per veure si allò que li està arribant és veritat o no és veritat. Perquè, com deies tu, potser tenim aquest cri d'esperança, aquests molts joves o no tan joves, que ja sabem que estem molt exposats a la desinformació i que tenim aquesta preocupació per blindar-nos-en, però no sabem què fer. No sabem com discernir si allò que ens arriba realment és veritat o no. Hi ha una manera molt senzilla, que és em dono la baixa d'Instagram, de Facebook, de Twitter, del que sigui, visc aïllat en un món meu i ja està, ja no m'arriba res i estàs protegidíssim, però estàs aïllat. No pas de ser partícip d'aquest món, però tenir les eines per poder veure realment si allò és veritat o no. I vosaltres a TV3 teniu aquest equip de fact-checking, aquest equip de verificació, per entendre's, veient de tant en tant que analitzeu coses, qüestions i intenteu aclarir el que és veritat i el que és mentida. Això abans no existia i ho heu posat en marxa. Però les informacions habituals, més enllà d'aquestes, quina mena de filtres, suposo que igual que passa al nostre diari, hem hagut de fer tot un reciclatge amb això i posar-hi molts elements, moltes prevencions abans de publicar. Suposo que vosaltres també treballeu en aquesta línia. Sí, s'han introduït alguns mecanismes innovadors, però al final no descobrim la sobraranya. Aquest ofici ja té molts segles d'història i hi ha unes normes que encara funcionen ara. Sobre el Departament de Verificació, jo trobo que és un encert que una redacció com TV3 i com totes les redaccions incorporin algun departament que es dediqui a verificar que tot el que circula és real. He de dir que jo trobo que és una molt bona iniciativa la que ha fet TV3 i altres mitjans. Crec que encara hi ha marge per créixer, és un departament que encara és massa petit pel volum d'ecosistema que pot analitzar, però és un primer pas i és un molt bon camí. Però esclar, de desinformació ens en trobem molts, o informació per verificar ens en trobem en molts àmbits. I aquí és on et deia que no descobrim la sobraranya, que els missatges polítics moltes vegades que sentim en campanyes electorals no deixen de ser missatges interessats a vegades que també veuen de veritats, mitges veritats o mentides directament per formar un relat. I el periodista el que ha fet tota la vida és contrastar, és intentar anar a buscar diferents veus amb la pròpia mirada del periodista també que interactua amb aquesta realitat, aleshores ja tens suficients elements de valoració per decidir si allò és creïble o no és creïble. Però bàsicament la verificació es fa contrastant. Si tu t'ensenyen el vídeo de la CIA, tu pots creure aquí, però si vas allà i veus que allà l'edifici que no passa res, és contrastat aquella informació que t'ha vingut. L'has contrastat, l'has verificat que no és certa, tens les dues veus i ja està. I el que ja dones informació real. I aquesta feina de contrastar, que és la que hem fet els periodistes durant tota la vida, ens serveix per tot tipus d'informacions, per les que circulen per la xarxa,
però també totes les informacions moltes vegades relacionades amb governs, amb estructures polítiques, però també amb estructures econòmiques, estructures culturals, estructures de tota mena, que tots tenen el seu interès en construir un determinat relat, i els periodistes a través de la feina de contrastar acabem discernint si és creïble o no. M'estan aixecant la mà per una pregunta. Teniu eines que utilitzeu la tecnologia, com deia abans, és que bona no pot ser dolenta, però utilitzada bé també ens ajuda, vaja, els periodistes a intentar treure el gra de la palla. Sí, tenim moltes eines tecnològiques que aquest departament de verificació, sobretot des del que ha estat el dia, rastrejant quines eines van sortint i que ens poden ajudar i ens les fan arribar a la resta de la redacció, però són eines a vegades de Google mateix, que té un cercador avançat que amb algunes coses et pot servir molt, però també hi ha moltes altres eines que et serveixen per verificar si una determinada fotografia està generada amb intel·ligència artificial o no, o si un vídeo està generat amb intel·ligència artificial, i això ja és un protocol que s'ha incorporat de manera normalitzada, perquè qualsevol fotografia, per molt real que et sembli, ja et desperta un dubte mateix. I dius, això és real o no és real? Ens va arribar fa uns mesos una fotografia de Trump i Netanyahu i estàvem tots a l'espera que reunissin algun dia aquests dos senyors. I va sortir una fotografia d'ells dos reunits davant d'una bandera real dels Estats Units, perfectament increïble, alguns mitjans la van publicar com a real i no era real. Però estàvem esperant, realment, molts mitjans es deia que potser reunirien, no sé, ara no recordo exactament en quin context era, però clar, al sortir aquella fotografia ens la vam creure, nosaltres no, però els mitjans se la van creure, perquè és molt fàcil de creure això. I aleshores, el filtre de totes aquestes eines tecnològiques ens va molt bé, realment sí, hi són, i cada vegada n'hi ha més, i intentem estar al dia de totes aquestes solucions tecnològiques que ajuden. Parlen a conselleries al públic en general, no cal ser periodista, però aplicar alguna tècnica periodística, no sempre qüestionar-te, fer-te preguntes i qüestionar-te això pot ser o no pot ser, a davant de quan veus una cosa en les xarxes socials, un contrari per WhatsApp. Exacte, i això requereix un esforç per part del públic que es confronta amb l'essència de la desinformació, que són els missatges simples que no requereixen cap esforç de reflexió. Donen un missatge molt simple, molt escuet, molt concret, tu te'l creus i ja està. Clar, el periodisme o la verificació veu de matisos, veu de grisos, veu d'anàlisi de molts elements diferents, però aproximar-te amb tots aquests grisos i aquests contextos requereix un esforç. El mitjà de comunicació té l'obligació de submergir-se en aquest mar de grisos i quan s'ha submergit en el mar de grisos i contrastat totes les veus, aleshores ofereix el titular que creu que s'ajusta des de la realitat, perquè periodisme és veritat, al final és això. Però clar, el mateix usuari, el mateix lector, també ha de fer l'esforç de llegir aquell article on hi són representades totes les veus. I això és un esforç que es contraposa amb la facilitat, amb la comoditat, que és veure un missatge molt simple, una imatge molt impactant i creure allò com a veritat. I esclar, normalment no és tan fàcil. Que has dit tantes coses. Sí. No, a veure, dues cosetes, no? Crec que els usuaris ja fan molt aquesta feina, o sigui, de vegades són els propis usuaris, abans ho explicava el seu vídeo que està aquí. Els usuaris, i aquí sobre això he llegit una mica i s'ha traduït per un viatge masculí, tenen moltes ganes de tenir raó. Llavors, ara que identifiquen una cosa que és falsa, una foto, mira, la que recordo ara, una recent, no? Una noia suposadament iranita, que es fumava que s'encedia un cigarret amb la foto de dòlar. Allò no era a l'Iran, sinó que era al Canadà, no? Doncs això van ser els usuaris els que van dir aquesta foto per no sé què X, Y, Z no és. I crec que són aquestes ganes de tenir raó, les que ens fan funcionar, en aquest sentit, un incentiu individual crear un benefici col·lectiu. I això és el millor.
El dret a vegades el que fa és això, o sigui, no que les persones siguin bones persones, no fa falta que sigui ningú sigui bona persona, perquè si hem de confiar en això, un moment. És a dir, ha de ser la necessitat de tenir raó, que, bueno, doncs, pot ser noble o no, la que genera uns beneficis col·lectius, i jo crec que això s'ha d'incentivar molt més això, s'ha de facilitar molt més que els propis usuaris puguen desmuntar doncs una notícia falsa. I després una altra cosa, és que per a trobar la veritat s'han de tenir ganes. I moltes vegades no se'n tenen de ganes. I no se'n tenen de ganes perquè s'ha construït, és una mica el que deia abans, o sigui, les fake news no surten del no-res, les fake news surten en un context, de vegades és un context que està polaritzat o és un context on hi ha un relat que toca aspectes sensibles i les fake news reforcen un relat que ja existeix. Llavors, desmuntar aquest relat té costos. Per exemple, recentment hem sabut, però ho hem sabut una mica amb lletra petita, i això ho podeu mirar, jo concretament ho he llegit al diari El País, però segurament estarà a altres llocs, però ja dic amb el que jo considero lletra petita. No és cert que durant el franquisme es van robar, no sé, 30.000, ho he llegit de 30.000 a 300.000 nens, perquè ficar un 0 o 2 o els que siguin, tal. Doncs s'ha de tenir ganes de desmuntar això. Això per fer una llegenda, fins i tot ja s'ha dit al New York Times, de l'Espanya, la pitjor Espanya negra, tal. Mira, és que no era així. És que potser hi ha gent que volia que això fos veritat. Amb tot, ho dic, potser d'una manera una mica provocadora, però era un relat que... I desmentir-lo no vol dir legitimar el franquisme en absolut, però hi ha coses que són veritat i hi ha coses que no són veritat. Volem saber les que són veritat o ja ens va bé? És el cas d'Epstein, de nou, no? O sigui, el cas d'Epstein, com que hi ha un relat sobre l'elit americana i ja estaven dividits, ja estaven tots, no? Volem saber fins a quin punt el que hi ha aquí és veritat o no és veritat, o volem que el relat creixi perquè ens agrada, perquè ens dona satisfacció, perquè ens dona la raó en una sèrie de coses. Llavors, la veritat no és sempre la que ens afavoreix més i s'ha de tenir ganes fins i tot quan no ens afavoreix, i els periodistes també. Joan Manís. A veure, sí, moltes coses. La feina que feu està molt més necessària, els mitjans, la verificació de fets, però és una gota en un oceà. O sigui, està molt bé, però el desmentit que heu fet, l'agafem el Marc fa el tuit de la feina i s'ha acabat. Però ordres de magnituds de 1.000, 2.000, 1 milió. Llavors, està clar que aquest no és el camí. No dic que no s'hagi de fer, s'ha de fer. O sigui, quan us arriba una foto, vosaltres mireu, traceu aquella foto és qui l'ha fet i l'ha sortit. D'altra banda, i comentava la Jael, això, i ho he dit la Jael i ho ha dit el Joan, posem molta responsabilitat en els usuaris, en les persones que en tenim. Una cosa molt fàcil de fer, quan rebeu el típic WhatsApp de que aquí sé de bona font que aquí posaran una bomba, aneu a buscar allò a Google i ha sortit ja l'any passat, fa 2 anys i fa 10 anys, i va canviant, i es va mutant i es va repetint. Una simple cerca a Google, va molt bé. Ara bé, això no ho farem perquè les fake news van a l'estómac, no van al cervell. Llavors van a l'estómac, s'alineen amb allò que tu penses, allò que diu ella, no, és que aquí el Bill Gates l'odio, i llavors veia cap temps. Fer una convicció. Clar, llavors, per aquí és clar que tots volem trobar la veritat, però escolta, jo tinc la meva, no em cal, no em cal. I a vegades ja ho sé, no, això no pot ser, és massa bo per ser, però, hosti, com que fet no que jo tinc, no m'agrada, doncs fot-li, és igual, sí. No vindrà per aquí, vindrà perquè les corporacions tinguin incentius de complir amb la legislació de la jurisdicció corresponent. I això ja s'ha fet, això es fa, o sigui, no només a Europa.
Clar, a Europa, que només se legislem i regulem, i als Estats Units innoven. No, escolti, és que als Estats Units regulen com el que més que Europa. Si recordeu, TikTok la van fer partir i van dir, escolta, si no la compra una empresa americana, vostès no poden operar aquí. Per què? Perquè són xinesos, o sigui, són els enemics. És igual, és igual, però la tecnologia hi és. Austràlia, amb resultats dispars encara, que no poden dir que sigui un èxit, però almenys hi ha la voluntat i s'ha legislat perquè els menors de 16 anys no entren a les xarxes socials amb identificació biomètrica, que se'ls salten, VPNs també. Però bueno, o sigui, també van els menors d'edat a beure en un bar i beuen alcohol, però no per això els deixem beure alcohol, hi ha una llei que ho regula, no? I després una altra, si voleu, Xina. Xina, si la canalla en dies entre setmana o els caps de setmana s'estan jugant a una PlayStation massa estona, són un missatge de estudiar, que fa una estona que jugues. Per tant, la tecnologia hi és el que dèieu abans, no? Si hi ha voluntat política, hi ha molta llei, molta legislació, però s'ha de fer complir la policia. Bueno, passa que la contrapartida, qui s'enfronta amb aquests gegants? Qui s'enfronta amb Amazon? La infraestructura del núvol d'Amazon, segurament el teu diari en depèn, el govern de la Generalitat en depèn, el govern d'Espanya en depèn i la Comissió Europea en depèn. Les institucions europees en depenen, no? Els jutges que van portar o van acusar Netanyahu i Trump de crims de guerra, a la setmana següent no tenien accés als seus comptes de Microsoft, perquè el senyor Trump va trucar a Microsoft i dir aquests tios no tindràs l'accés. Microsoft, tota la feina no podien fer res. I és utòpic pensar, és utòpic pensar que és veritat, no? Que aquestes grans corporacions depenen d'uns senyors, normalment, de la majoria. Senyors blancs, problemes de costa. Correcte. I tenen els seus interessos. Però dic, és utòpic pensar que pugui haver la vessant pública europea, això a nivell de països més difícil, però sí, més pública europea, crear doncs el gran cercador, la gran xarxa social, que tingui unes normes clares, transparents, de governança i també, òbviament, de càstig si ho fem malament. Això és una utopia o és factible? No, això és factible. Hi ha cercadors, navegadors, models de llenguatge europeus i que estan a la jurisdicció europea. Què passa que... Són molt minoritaris. Sí, són minoritaris i potser són tan bons, en el cas del navegador, per exemple, o el cas del cercador, clar, no pots competir amb Google, però, escolta, si fa servir una setmana no te n'adones que estàs armant i no Google, que és francès. Sí, és, però és igual, estem en un mercat lliure, o sigui, que una empresa xinesa vingui aquí o que una empresa nord-americana vingui aquí, és igual. Ara, jugues a les regles d'aquí, o sigui, aquí l'esport que juguem és aquest, les normes són aquestes, i la mida del camp és aquesta. Si vostè vol jugar, benvingut, si no, se'n va jugar un altre partit, ja està, no hi ha més. Sí, bueno, muchas gracias. Me parece muy sugerente eso último, me ha provocado que decir otra cosa que ahora voy, pero una cosa que me ha provocado es, también a Spotify, la empresa europea, le ha dado muchísimo tiempo, de hecho las grandes compañías discográficas norteamericanas la quisieron cerrar, etcétera, etcétera, y ahora es de los sitios, no sé la estadística última, pero vamos, que quiero que lo han hecho, ¿no? Que competía más, Eso, el music y lo que quieras, ¿no? No, yo quiero volver un poco a los conceptos, porque a mí, como periodista, mi alma periodística me duele escuchar fake news, ¿vale? ¿Por qué? Como noticia falsa. Y creo que habría que llamarle noticia falseada. Porque es contrario a la naturaleza. Es como si me dices, mira, es un médico que te contagia. Está mal, ¿no? Pues una medicina, no sé... que te mata. Que te mata, ¿no? Bueno, entonces, digo una explicación que es, nosotros hemos importado del ámbito anglosajón el fake news, creo que hay que quedarse con el fake, con lo falso, y que se aplica a noticia, y quiere decir falseada. Porque, es la traducción correcta, ¿no? sí. Porque lo que acabamos diciendo es que no todo es fake news, hay algunas cosas que son sencillamente desinformación en general, otras que es simplemente falseado. Puede ser, en mi ámbito anglosajón se habla de misinformation, que es información errónea, no maliciosamente errónea, pero errónea,
¿no? Y antes comentaba con un colega, ¿no? Pues cuando Antena 3 dio la noticia al principio de la invasión de Ucrania por Rusia, usó unas imágenes de un videojuego, porque se lo colaron como veraces. Entonces, quiero decir que son diferentes categorías, ¿no? Misinformation fue la información que no se traduce al español, se traduce desinformación. Y luego está la malinformation. Estas categorías son las que distinguen mucho la Unión Europea y OTAN también, ¿no? La malinformation es información, como tú has comentado, los memes, el discurso de odio, que no hemos hablado mucho aquí, ¿no? Me parece, por lo menos no lo he entendido, ¿no? El discurso de odio, o sea, información que no necesariamente es verdadera o falsa, no importa, pero que puede causar daño. Entonces, es diferente la categoría, porque cuando es una información que debiera ser verdadera y no lo es, en el caso de los medios de comunicación, me parece que es más grave. Ahora, que en una campaña política se utilice fake, pues según y cómo lo entiendo. Que se utilicen memes, lo entiendo. ¿No? Lo que dice que el contexto es distinto. Pero luego está la fina línea entre esto y la libertad de expresión. Sí, claro. Porque luego cuando caes en manos de un juez, en muchas de estas ocasiones el juez le da más preeminencia a la libertad de expresión que te hayas podido cargar en alguna afirmación que hayas hecho, ¿no? Y claro, ahí es donde también, incluso desde el punto de vista legal, es cuando entra en colisión, ¿no? Tradicionalmente los medios, todos me podéis corregir, pero creo que lo que ha dicho el Tribunal Constitucional en varias ocasiones es que a un medio de comunicación, a un periodista, se le pide diligencia y que haya observado la suficiente diligencia para probar la verdad de lo que dice. Entonces, bueno, eso ya indica que estás juzgando que el periodista ha buscado fuentes, ¿no? O sea, ha buscado fuentes, entonces a veces que yo diga, esto no es mentira, tampoco es que sea una verdad 100%. Sí, pero a los periodistas que, como ha dicho Joan, y bueno, yo mismo, nosotros tenemos unas normas, un oficio, una manera de hacer, pero hay opinadores, hay políticos, hay, en fin, ahora que se llama creadores de contenido, agitadores y tal, que no se rigen por esas normas del oficio periodístico, que entran dentro del campo, que podríamos decir, de la libertad de expresión y que pueden decir barbaridades amparándose en ese derecho, pero luego que pueden tener una repercusión mucho mayor, ¿no? Bueno, como ha sido tan interesante, nos hemos comido casi todo el tiempo, pero la gente tiene que hablar, precisamente. Así que vamos a dar el derecho a la libertad de expresión i anem a obrir un torn de preguntes si és que en teniu, i si no nosaltres tenim rotllo, encara no. Sí. Aixequeu la mà, us acostaran un micro i digueu el nom de pila i dispareu. I pot ser sense desinformació. Sí, veritat. Jo tinc una pregunta sobretot per la Jael, també per la resta, però m'interessa des del punt de vista moral. Hi ha una cosa que he vist molt en els joves, però també amb amics i bueno, el mateix, que és aquesta qüestió de tot el que parlàveu, de la càrrega que hi ha al darrere de la responsabilitat d'informar-se. Si informes massa, arriba un punt que potser fins i tot, i jo crec que soc un col·lectiu que vivim ben informats, fins i tot sobreinformats en algun moment, si t'informes massa corres el risc d'estressar-te en la realitat, fins i tot de deprimir-te. Però si t'informes massa poc, comences a sentir aquella culpa de he de ser jo qui ho busqui perquè si no me l'estan colant per tot arreu. No sé si a més gent li passa fins i tot a periodistes, però com sortim d'aquest bloqueig i sobretot des dels mitjans, què podem fer quan és això? A les 10 de la nit a casa cansat, potser et rius del mem, però quan t'arriba la notícia veraç de TV3 o d'un mitjà amb rigor, la passes perquè no pots més. A veure, o sigui, mira, això crec que posaré un cicle en un altre àmbit i crec que aquí també s'aplica, no? Hi ha una concepció dels partits polítics que és com, podríem que es deu, però no sé la paraula en català, que són com atajos, com ho diem en català? Receptes, no? És a dir, per això estan.
els partits polítics, perquè bueno, jo tinc aquesta inclinació política, per tant a mi ja hi ha algú que fa la feina per mi, no? De presentar iniciatives, etcètera. Jo com a ciutadà, aquí no tenim democràcia directa, tenim democràcia representativa i hi ha persones que treballen per estalviar-nos tota aquesta feina. I llavors hauríem de poder, que això mereixeria un altre fort, hauríem de poder confiar-nos en això. Doncs crec que els mitjans de comunicació, i per això jo al principi parlava d'aquestes dues maneres d'informar-nos, no? O sigui, que els mitjans de comunicació tradicionals han de reforçar molt aquesta tasca de dreceres d'intermediaris en la situació actual. És que abans no tenien aquesta competència, diguéssim, informal, a vegades fraudulenta, a vegades maliciosa. No? Abans era, mira, doncs a casa meva es mirava TV3 i es llegia El País, i punt, i ja està. No hi havia tot això. Bueno, a casa meva es mirava TV3, això sí, però crec que els mitjans ara mateix tenen una responsabilitat major. I per tant, crec que els periodistes han de ser especialment poc vulnerables a algunes coses de les que deia jo, perquè en el fons també, jo ara parlo dels diaris, que és el mitjà que més consumeixo, els diaris també són un negoci i també tenen les seues ganes de clics, etcètera. Llavors, jo crec que per part del ciutadà, un ciutadà que diu, mira, és que jo no puc passar 3 hores al dia llegint-me l'Economist, llegint-me el que sigui. No, jo vull algú que faci aquesta feina per mi i la faci bé. Doncs com que estem en el context que estem, crec que la responsabilitat dels mitjans és molt major. I si em permeteu afegir, i això és una altra vegada torno al meu tema, al model. Periodisme és molt car. Si fer aquesta feina d'intermediari, de validar la font, d'enviar algú a veure si la foto, si la cia hi ha la bomba o no, això val molts diners. I ens hem acostumat que no volem pagar això. I llavors ens ho donen gratis, no? Algú fa la intermediació de la intermediació. O sigui, algú empaqueta aquella notícia, que potser ha passat o no, i abans de la notícia ens hi posa la seva opinió. O sigui, tenim la informació empaquetada, encapsulada dins d'opinió d'algú, perquè és un creador, perquè el tira cap aquí, el tira cap allà, o perquè té una agenda o una altra. I també hem de començar a mentalitzar que si volem una societat veritablement democràtica, la informació és fonamental, perquè al final la democràcia es basa en prendre decisions basades en informació fidel, veritable, no? Si falla la base, si els mitjans manipulen el que sigui, o només tens informació a través de xarxes socials, hi ha una correlació molt interessant en el vot de Trump d'aquestes últimes eleccions entre els que s'informaven només per xarxes socials i els que pagaven una subscripció, per tant, un cert nivell, com varia el vot, si ho trobes, això. Per tant, és molt interessant veure això. Per tant, esclar, si al final la nostra informació és ganxitos i patates i no mengem mai bistec, no és el teu consell, el bistec costa diners. Per tant, jo us animo aquí a subscriure's amb algun mitjà. No cal que sigui de la Guàrdia. No cal que sigui de la Guàrdia. Pot ser un newsletter d'algun amic vostre o algú que tingui una publicació periòdica o una Substack i agafar el tema que us interessi més i pagar que aquella persona perquè escrigui. Sí, pot ser una cosa molt simbòlica. Però si volem mantenir la premsa lliure... Però també la televisió pública, és a dir, que les persones que no poden pagar... No, perquè és un tros democràtic. Sí, però li hem de destinar... Sí, suficients. Suficients. Està clar.